No pensis que m'he aixecat aquest matí i he tingut aquesta idea. Ja fa dies que hi dono voltes. I no te pensis que això se m'ha corregut aquest matí, eh? Bueno, la veritat és que, bueno, jo la veritat és que amb l'Antonio m'ho passava molt bé i no em deixava de sorprendre moltes vegades, no? Hi havia casos que quan teníem una reunió amb un proveedor podia haver estat una setmana preparant la reunió, el ves, però jo li acabava d'explicar a Antonio que t'assembla si ho enfoquem així i així. L'Antonio al final evidentment li donava el seu punt de vista. El que jo ara amb el meu PowerPoint el dia següent a les 7 del matí anava a buscar l'Antonio i quan anava amb el cotxe cap a veure el proveedor, no? Igor, saps què? He pensat que li donarem una altra volta al tema. I hòstia, jo pensava, dic, hòstia, tinc la presentació, ho tinc tot preparat. I bueno, res, ahir anem allà. I sí, la veritat és que l'Antonio allà, doncs, poder se li corria una altra cosa i ens sorprenia tant el proveedor com a mi, eh? Ens quedàvem tots sorpresos, però sí, li deia, i no te pensis que això se m'ha corregut aquest matí, eh? Igor Onandia ha participat en moltes negociacions amb Antoni Palmada. És el seu successor com a director de divisió. Tinc vista. Crec en l'actitud de les persones per sobre de la seva aptitud. Realment sí que tenia vista. Més que vista, jo diria que tenia un sext sentit per analitzar a les persones que anaven a formar part del seu grup. Veia coses que van més enllà del currículum, coses que estan en l'ADN de les persones. I per això, la veritat és que tenia eixa aptitud. Fa pràcticament 20 anys que em va fer una entrevista i a data d'avui encara estem aquí, i això és bona senyal. Per tant, a nivell professional, la carrera que he fet en grup sense ell hauria sigut totalment impossible. L'estima que li tinc va més enllà de l'estima que se li pot tindre a un jefe, ja ho sé, però sempre ha sigut així. El motiu, pues, és molt difícil d'explicar, però realment li tinc una estima molt personal. Alfredo Guardiola, director CERS Distribució Tarragona. Era cap d'administració a Eudibasa, València. Jo vaig començar remenant caixes de fusta. Antonio, nosaltres venim de remenar caixes d'una empresa familiar, dels pares i fills, que tots remenàvem caixes de fusta, aquelles caixes de fusta que quan es mullaven se reinflaven i després ens clavàvem els claus i les estelles, i les caixes de ferro que també ens tallaven els dits. No t'ha sabut mai greu de fer quilòmetres i anar a València, Costa Brava i Vic. Sempre t'he vist amb una gran capacitat d'organització, però sempre ens hem entès, perquè tots dos hem començat igual i hem parlat sempre el mateix idioma. I jo, la veritat és que ara et vull dir que quan jo sigui gran, vull ser com tu ara. Manel Puig. Coneix l'Antoni des de fa més de 30 anys i, tot i ser més jove, en Manel també el va ajudar a moure caixes de fusta. El Barça és la meva gran passió. Amic dels seus amics, tot i que té amics arreu degut al seu caràcter obert. És un gran aficionat al Barça, del que n'és soci, i on t'hi porta sovint amics a veure els partits de l'estadi. Jaume Casals, Hotel Sorra Bona de Pineda de Mar. Coneix l'Antoni des de fa molts anys com a amic fora de la feina. Els cèntims no és lo important, el que m'interessa és el concepte. Aquesta frase li he sentit a dir moltes vegades a l'Antoni, especialment quan em comentava com anaven les negociacions amb els principals col·laboradors. Per ell era prioritari centrar el tema, de dir, si ens entenem, demà tindreu entrada a més de 20.000 puestos del canal Horeca, formaré gent especialista amb el vostre producte, i en un període de tants anys us compraré aquesta quantitat. Un cop al proveïdor li agradava la idea, llavors parlaven de diners. Ell deia que si ho feia al revés, començar parlant de diners, la gent es posa nerviosa i era difícil arribar a acords. Treballar plegats aquests últims 25 anys ha sigut una veritable passada, eh? Antoni, moltes gràcies. Antoni Borràs. Es coneixen des que tenien relació client-proveïdor de l'altre costat de la barrera.